Digan lo que digan las mujeres, estamos en guerra. Molt bon dia. I, ja estem en festes, ja estem ahí, estem passant-ho molt bé i avui tinguem una super taula de dones. Avui tenim al meu costat està Cristina. Hola, bona vesprada. Després tenim a Núria, del grup de karate de Canals. Després tenim a la nostra col·laboradora d'entrar. Isabel, que no la coneguem de res ja. No, de res. Desconeguda. Totalment. I després tenim a Elena. Elena. Hola a totes. Molt bé. Bueno, pues el tema del dia, ara el comentarà Elena, que s'ha preparat una coseta per a nosaltres, però ja sabem que així parlem de tots tipus de masclisme, de violència i en general de tots els temes que ocupen a la dona i la fan struggling, que es diu en anglès, no? que se fan la vida un poquet més complicada, no? Ara mateixa, no sé quines són les dates, però sí que sempre sé que van augmentant. La setmana passada, com ja vam estar dient, no sé si les víctimes eren 147 o 137, m'equivoque, Isabel? No. Si foren tantes ja n'hi ha massa, aleshores encara més. Anem al voltant de 43, 44. Vale. Avui ha sigut una altra, Simplement és que en un període molt menut de temps, pràcticament dia sí, dia també, estan cometent-se els assassinats masclistes. Els feminicidis, Cada sí. 2 dies un. Cada 2 dies un, l'acompanya És un escàndal. I que ara estan llevant-nos atribucions que havien conquistat. És molt greu. És molt greu, però sí. També m'agradaria quedar-nos també en el tema de l'empoderament i així tinguem una taula avui de xiques empoderades, de dones empoderades, que les admire molt i que ha sigut una sorpresa també trobar-nos avui. Sí, segur sorpresa, Ara comença Elena a fer-nos el resum. Com Elena tots els ara mesos està fent-nos de les competicions esportives on participa la dona. Perquè s'han de fer veure, clar que sí. Aleshores, això és la nostra finalitat. Bona feina de recol·lecció d'info. Ale, va. Sí, aquest mes anem a parlar sobretot dels campionats internacionals que ha hagut a la selecció espanyola, tant de futbol sala i de baloma. Anem a parlar d'altres 3 campionats. Primer que res, la UEFA Women's Nation League va guanyar Espanya 3-0 contra Alemanya. El primer partit es va jugar allà a Alemanya, van acabar 0-0, Alemanya dominava però no va poder convertir les ocasions i la segona final se jugava a Madrid, a l'estadi Metropolitano, amb més de 55.000 espectadors veient a les nostres xiques. L'inici va ser molt intens i Espanya provava i al minut 61 Claudia Pina va marcar un golazo, Vicky López també va marcar un altre minuts després i Claudia Pina torna a marcar al 74 per a fer un altre gol espectacular i li va donar la victòria a Espanya 3-0, defensant així una altra vegada el mateix títol que ja van guanyar el 2023. Així que... Que no és tasca fàcil, clar. No. Tornar a revalidar un títol a nivell internacional no és gens fàcil. Ja recordem que Espanya en els últims 3 anys té el Mundial al 23 i les 2 UEFA Nations League. Passem també al futbol sala, que aquesta va ser la primera vegada que es fa un Mundial de futbol sala femení, no existia. Aquest any ha sigut 2025 el primer. Estem a 2025, o sigui... Finalitzat. Dona que pensar, Sí, finalitzat, quasi 2026. Espanya va caure a les semifinals, malauradament, 4-1 contra Brasil. Va fer una primera part de fase de grups molt bona, molt impressionant. Les quarts de final també 6-1 van guanyar i a les semifinals va caure contra Brasil. 4-1 van perdre. Tot i així van jugar el partit per a veure qui es quedava amb el tercer lloc i va derrotar Argentina 5-1. Així que es va quedar Espanya amb el bronze.
aquell primer Mundial absolut. Va ser molt, molt, molt bon partit i recordem que Espanya té a les seues vitrines les Eurocopes de 2019, 2022 i 2023 i ara té el seu primer pòdium mundial, així que... Estan fent carrerilla, eh? Sí, estan fent unes pàgines superbrillants en un esport que està pues, creixent a unes marxes molt, molt forçades, molt, molt bé per elles. I per últim també el Mundial de Baloma es va disputar, va acabar ara el 14 de desembre i Espanya pareixia que podia aconseguir algun títol, però malauradament va caure contra Alemanya, que ha quedat subcampiona. Que ahir Alemanya s'ha venjat, no?, per el tema del futbol, perquè van sí. perdre però ara han guanyat. Van dir, si vosaltres futbol, nosaltres el baló a mà. I que és en plan, bueno, vamos, ho repartim. Pues, bueno, es van quedar als quarts de finals, no van poder aprofitar qualsevol ocasió que van tindre, van perdre 25-29 i, bueno, va ser un poc de forma prematura, pensaven que poden arribar a més, però l'esforç està ahí, també és un equip que està remodelant-se ara mateix, estan pujant jugadores noves, està consolidant-se i en els pròxims anys pues, anem a veure una Espanya a baloma molt bona. Fa molt per a les dinàmiques, no? Sí. A l'hora de fer els passes i tot això. Sí, Que doncs aquest és un resum dels campionats internacionals que ha hagut durant les últimes setmanes i per mi ja estaria. Ja estaria. Sí. És un molt bon resum. L'altre dia estava mirant el que deia la companya que els periòdics de tirada nacional d'esports com el Marca, l'As, no ho tenien en portada i havien guanyat les xiques del club de futbol a nivell internacional i no ho tenien en la portada i jo, però com pot ser, no? Hi havia una comentadora, companya també, que també estava comentant-ho i ens van quedar un poc com en xoc, no? En plan, però per què? Per què serà? Per què cregueu que serà? Perquè estiguem pujant massa pressa i no ens interessa. No ens interessa. A algun sector. Clar. Que vol acaparar-ho tot sempre. Claro. Per desgràcia, vol acaparar sempre. Ells. Clar. Bueno, per pues això és tan anem necessari aquest espai que la companya fa. Helena, moltes gràcies. Sí, donar-li les Per gràcies tota la i ens info. veurem Passa Sant sí, Antoni. hem passat totes les festes. Continuarem en el programa de... Continuarem d'esports. recol·lectant info i contant-vos-la, perquè així ja sabeu que ens agrada tot això. I pregarem que siguin bones notícies. I clar, També. clar. I avui parlant de futbol i, bueno, i en general de l'esport en general, tenim així les companyes de karate del club de karate de Canals. Tenim a Núria i a Cristina. Ha sigut una sorpresa molt, molt agradable trobar-nos així, perquè la companya ja feia temps que no ens veiem. I quan vos he vist les caretes i dic, que bé. I veniu, una d'elles, com a anècdota contaré, no? Que venia un poc lo del karate ahí posat. Sí, m'ha fet molta gràcia. Sí, en el jaquetó. Jo dic, ja vens en l'uniforme, ja vens a fer feina. No, sí, venim a passar-ho bé, sí. I res, volia preguntar-vos, tenia algunes preguntes per a vosaltres. I començaré dient per què el karate, no? Per què no un altre esport? Perquè mira que n'hi ha, Pues jo diré, en el meu cas, jo soc Núria, en el meu cas va ser coincidència, casualitat, azar, no sé, diguem que es va creuar aquest deport per casualitat, per estar propeta en ma casa i ma mare me va dir, vols anar a karate? I vaig dir, vale, i vaig provar i des dels 8-9 anys pues, super jove també. Sí, molt jove. De fet, la meva companya Cristina també vam coincidir en la mateixa època per a iniciar-nos i res, va ser simplement casualitat, com puga ser que un pare a un xiquet li diga vols provar este deport? I així va ser. Com el futbol. Jo, afortunadament, pues, me va agradar, vaig continuar fins que vaig començar la universitat, aleshores vaig tindre que deixar de costat el karate, més que res pues, per centrar-me en estudis, centrar-me pues, en el que va vindre després, que va ser pues, això, te cases, tens família, tens treball i tot.
i aquest període va durar fins als 30 anys. Vaig estar pues, quasi 15 anys, bueno, una quinzena d'anys sense tocar el karate físicament, però el cor nostre sempre ens teníem algo, no? Era com dir, hem deixat una part de la nostra vida, no? Clar, era com la Aleshores teua van connexió. tornar a connectar en el karate a poc, fins al punt d'arribar, pues, ara siguem majors, vale? Ja no competim a nivell de pues, persones joves, sinó tenint la nostra categoria, que també... Que és la sènior. No, Veteranos. veteranos. Veteranos, Sí, vale, ara vale, fa vale. poquet ja l'han renomenat i Quantes- es diu la categoria màster, es diu ara. Vale. O sigui, ara li han canviat el nom. Sí, fa poquet. Vale, I en vale. comptes de categoria veteranos, que dient abans, farà un parell d'anys, crec jo, ja és categoria màster. Vale. La perspectiva de tornar al karate pues, va ser una altra, no va ser ja tan competitiva com antes, quan érem més jovenetes, encara que sí que hem continuat, però la idea era tornar i retrobar això que teníem de jovents, no? Clar, aquesta connexió. I això ha portat a que en el club este que estem, que és el de Karate Canals, com hem estat tota la vida i tenim companys de tota la vida que encara estan ahí, al tornar vam anar un poc més i ara ja quasi que gestionem el club perquè les persones veteranes que tenim l'experiència del club pues, coneguem i sabem per on va. O conegueu des de dins, aleshores pues, estigueu fent aquesta funció també. També. Sí, sempre fa falta també gent en la junta directiva i anem per temps i per períodes i quan vam arribar nosaltres a la tornada, al poc de temps, feia falta gent en la junta i pues, allà que vam anar. Ens vam implicar i van dir temporalment, però al final... Però res, això heu quedat. Sí, perquè ho veus i ho vius de dins tot i fa falta molta tasca que fer al dia a dia i ahí estem. Sí, això que l'experiència és molt important i vosaltres, ja que heu estat ahí de jovenetes, pugueu aportar moltíssimes coses i moltes idees. Elles tenen la saviesa com a directives. General. Sí, però també pensem que mai deixem d'aprendre. ¿vale? Podem aportar experiència, però sempre estem des d'un enfocament d'aprenentatge, perquè allí també estem per a aprendre, no? I per a seguir aprenent, i en este deport, com creiem que en qualsevol altre deport, mai se deixa d'aprendre, mai se deixa de millorar, i això també pues, és el que volem, no? Intentar pues, cada dia dins de les nostres circumstàncies familiars, de treball i tot que ens permeten pues, anar aprenent un poquet més. També és de veres que ara nosaltres ho hem enfocat també des de l'altra perspectiva de ser àrbitres de karate. Entonces, també estem agarrant aquesta experiència per a poder anar millorant en aquest aspecte i també evolucionar en tot. I serà més llarg, perquè al ser àrbits, millor, vull dir, vosaltres tindreu, no és igual que si estàs competint o estàs a un altre nivell, que igual dius arriba un punt que ja sols puc fer funcions administratives, vosaltres també tingueu una edat per a ser àrbits? Sí, realment va tot a la part i realment en el món del karate mai se deixa a lo millor la fase de competició ha acabat. Això no sol passar perquè n'hi ha categories de 55-60 anys. Sempre està aquest espai en el món del karate per als competidors que volen estar ahí o seguir ahí, o a vegades alguns comencen la seva aventura de majors, que també ha passat. Clar. En el cas de Moratros, pues, un poc en el que estàvem comentant de com vam iniciar en el karate, no? En el meu cas va ser perquè vam voler apuntar al meu germà a karate, el xic que vaig a karate, i van portar al meu germà a karate, i jo me'n vaig anar a acompanyar un dia que entonces es feia en el José Moya, jo tenia 7 anyets, acabes de complir, i vam acompanyar al xic que es apuntara a karate i acaba la classe i m'on anem i li dic, pare, jo vull que apuntar-me això. I ell en ningú moment de forma no volen dir res, no? Però ahí no n'hi ha xiques, no veus que no n'hi ha xiques? I jo dia, ostres. Vosaltres sí que haureu viscut potser algun comentari. El dia de la classe que van al meu germà a provar no n'hi havia xiques, era així, no? Entonces eren altres, si ara encara n'hi ha molt que refer i molt que treballar encara,
abans n'hi havia molt més que treballar. I va coincidir que quan me n'anaven, es veu que a la classe següent vaig veure una xiqueta que creuava i que entrava i li vaig dir jo, papa, que sí que n'hi ha. I va dir, ai, val, pues anem, parlem amb el mestre i que t'apunten. I crec que me vaig apuntar jo. La importància de la representació. Sí, clar. perquè el teu cap, si estan dient en aquest moment, en aquells anys, no sé si era l'any 88 o 89, que era, estan dient, no, això no és de xiques, així no n'hi ha xiques. I de repent veus la llum, no? Clar. I al poquet de temps va vindre Nuri, no sé si a les setmanes o al mes, es va assomar ella també, i es va assomar una altra companya nostra que portem sempre, i és com una germana per a nosaltres, Laura. I van anar a poquet a poquet. El que passa que sí que és de veres que eren molt, molt poquetes xiques. En aquells temps... Les xiques eren una minoria. Era un deport de xics, no? El que se dia era deport de xics. Jo recordo comentar-ho amb les meves amigues i dir, però tu què fas ahí? Peguen patades, no? Això és de xics. O alguna te mirava, tu vas a karate però avui en dia afortunadament no. I conforme veus en les competicions, en el món del karate, n'hi ha infinitat. El que estaves comentant antes del futbol i tot, és increïble la quantitat de xiques, dones, xiquetes que n'hi ha en el karate. Avui en dia és un deport que està equiparat, gràcies a Déu. Sí, a nivell de percentatges ho vegem cada any, sempre quan a lo millor veus les llicències o quan t'estàs renovant una altra tasques administratives que fas, no? I te crida l'atenció que a lo millor igual ja arribem a un 40% de xiques. A nivell de competició, com ara és el que comentàvem abans, no només és que vas a les competicions de màster que es diu ara, sinó a l'estar en el món de l'arbitratge anem a arbitrar a totes les competicions. A totes les categories. A totes les categories. Entonces, clar, això veus també la presència femenina que cada vegada és més gran i també en el món de l'arbitratge, i és una altra, que abans no n'hi havia àrbitres dones. Que deu ser en aquestes idees que no n'hi havia àrbitres dones, que ara són un 40%, perquè, clar, la representació és tan important i abans el rol de gènere estava tan marcat també en l'esport que, en fi, jo avui he trebat una cançoneta per a vosaltres, es diu Cinnamon Girl, de Lana del Rey, que potser vos sonarà, perquè parla d'una dona i altres coses. Anem a escoltar-la i després tornem, que deu ser les dades, que avui tinguem així a les nostres companyes. Cinnamon in my teeth from your kiss, you're touching me, all the pills that you take, violet, blue, green, red, to keep me at arm's length don't work. You try to push me out, but I just find my way back in. Violet, blue, green, red, to keep me out, I win. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live. Like if you hold me without hurting me, you'll be the first to ever did. There's things I wanna talk about, but better not to give. But if you hold me without hurting me, you'll be the first to ever did. Kerosene in my hands, you made me mad, on fire again. All the pills that you take, violet, blue, green, red, to keep me at arm's length. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live. Like if you hold me without hurting me, you'll be
estàvem comentant amb les companyes, ara estàvem escoltant a Cinnamon Girl, l'Anna del Rei. La lletra és una passada, ja sabeu que jo sempre vos porte alguna cançoneta i vos comento el significat. Parla de moltes coses, encara que tinga la veu així com un poc lànguida, toca temes feministes que estan molt bé. Jo vos convido a simplement agarrar el Google o la IA, que està tan de moda, i traduir-la perquè està molt bé. Bueno, continuem amb les companyes del club de karate. Estàvem comentant també el tema del rol de gènere, estàvem comentant també, com estava abans, quins esports estaven considerats, no? De xics, de xiques, aquesta segregació, aquesta falta de representació també. I la companya estava comentant també una cosa superinteressant que a mi m'havia agradat, que algú m'havia contat quan era xocoteta, no? Que n'hi havia classes de defensa personal. Conta'm-nos més, per favor. Pues sí, també el que volíem nomenar era que en el món del karate n'hi ha un poc una part més específica que es diu Goshin en concret, que és de defensa personal, que també ens hem adentrat de farà 3 anys ara a formar-nos. Goshin, no ghosting, no? No, Goshin, sí. I és defensa personal més aplicada a la realitat, al carrer, en situacions més diàries, diríem. El karate és un art marcial que sí que evidentment t'ensenyes a defendre't, però és molt tècnic i és com té la seva normativa, les seues normes, les seues regles. En la defensa personal t'ensenyes també, que no deixa de ser una part d'aquest món, però t'ensenyes sobretot a situacions reals, com actuar, com a lo millor interpretar què puguem fer en els casos, en un cas que mai vulguem que ens passe, però en un cas dolent o que ens vegem agredides d'alguna forma. Sí. I farà uns 3 anys vam començar aquest camí també, i des de farà uns 3 anys estem donant cada any, fem cursos que sempre ens apoya l'Ajuntament de Canals, la veritat, i fem cursos oberts a dones. I quan és l'inscripció per a les companyes que vulguin apuntar-se? Pues cada any fem un format. Enguany fem un format de que vam començar tota una sessió, una jornada en el mes de novembre, i la següent jornada la farem en el mes de març, si no passa res, falta concretar la data. Perfecte. Però sempre que venen estos cursos, a 3 anys han fet a lo millor menys hores cada dia, però 4 sessions repartides en un període de temps, i sempre informem abans, ho fem públic, fem publicitat i obrim pues sempre el camí. Esteu convidades a tornar a vindre per a recordar a la gent que s'apunte, perquè a lo millor em veieu ahí. Pues t'esperem. Que guai, que guai. Vale, pues entonces estàvem comentant el tema de les inscripcions, i també a mi m'agradaria preguntar-vos si heu notat una afluència de gent que ara, estàs comentant que els nivells han augmentat, no? Al 40% de lo que seria el total d'alumnat, sí, de participació. Heu notat també el mateix per a les inscripcions en el curs? Bé, en els cursos de defensa personal que la meva companya ha dit que en portem 3 temporades, 3 anys fent cursos, hem intentat que s'apuntaren el màxim número de dones, evidentment, perquè és una oferta que gràcies a l'Ajuntament la donem de forma gratuïta. Molt important, clar. Clar, i el nostre objectiu simplement és que les dones coneguen una forma de defendre, coneguen que poden defendre's. I en qualsevol situació sempre tenim una oportunitat. Exacte. Vale? També estan enfocats a veure que tenen una autoestima que ha de pujar i en els dies que corren és molt important que se senten vàlides, no? I acompanyades també, perquè quan veien altres companyes, no, que estan fent-ho, i vosaltres també, perquè servireu de model, suposo, per a gent més menuda, no? En menys edat, no? Sí, clar, evidentment l'objectiu és que des de xicotetes aprenguen una forma de defendre's, que no vol dir que siga la millor ni res, simplement que la seva forma de ser ja tinga un aprenentatge per a poder, per lo menos, avaluar una situació de risc i poder optar per alguna alternativa. En dècimes de segons, saber com actuar quan el veus. No? O simplement per a
defendre, sí. Donar-li poder per a poder elegir, que moltes vegades el que passa és que l'autoestima d'una persona que és agredida es pensa que no pot fer res, i això no és així. Sempre tenim una oportunitat. Si l'agressor té 2 mans, tu també ne tens 2. Si l'agressor té 2 peus, tu també ne tens 2. Així que sobretot una manera d'empoderar a la dona. I moltes vegades també els cursos de defensa personal, com no són al llarg, no són continus, el que volem és plasmar en molt poquetes hores coses molt bàsiques com pugui ser sobretot de prevenció també, perquè no és sols que m'agredissin i me defenc, també hi ha formes d'evitar una agressió, i això també creiem que és la part més important. Més fonamental. Sí, correcte. En concret, en aquest últim curs van voler enfocar, perquè van fer com una part inclús teòrica, van presentar el context de les situacions que te pugues trobar, van voler enfocar també, dir que no és saber pegar o no saber pegar, no es tracta d'això només. A vegades, en menys força, en algun moviment que tu pugues fer de cara al possible agressor o agressora, pots eixir, perquè l'objectiu al final no és tu guanyar o perdre, no és una competició, és sobreviure i eixir de la situació i el menys danyat possible. Entonces, en este últim curs, que el vam desenvolupar més hores al llarg d'un dia, vam optar per aquest format, en comptes d'una horeta durant diverses setmanes. Les xiques al principi venien com dient, ostres, estarem totes aquestes hores, ai mare, i quan van acabar van dir que se'ls havia fet curt, quasi 4 hores de curs. Això és el millor compliment, no? Perquè van fer molt tipus d'activitats, van quedar supercontents perquè vam apostar per aquest format enguany. També era una opció de que la gent tenia que arreglar-se diversos dies i aquesta horeta els caps de setmana, i aquest dia tu t'agarres aquest dia i durant més hores, ben repartit, ben estructurat, que ho van fer molt bé, parlant, fer al final una taula redona que dius un poc comentant, i les xiques van dir, és que se mos ha fet curt, i en aquestes paraules només nosaltres ja van quedar supercontents. Sí, perquè moltes vegades la part psicològica d'una situació agressiva és molt més important que el que tu pugues fer, perquè moltes vegades, ja he dit abans que la part preventiva té un factor rellevant en una situació així. Aleshores, el que vulguem donar és ferramentes i habilitats que les dones puguen tindre i perfeccionar si volen, perquè clar, nosaltres donem com una pinzellada, donem com una iniciació, obrim una porta. Aleshores, les dones que vulguin poden seguir perfeccionant o aprenent més coses. Que això ja és una feina molt important, la que esteu fent, perquè esteu fent un servei públic en aquest sentit, no? Volem pensar que el que estem fent en això ja no es tracta de l'habilitat i la tècnica com a tal, sinó el conscienciar, no? El dir, tu vens al curs, perquè aquesta és una altra part. Moltes vegades n'hi ha dones que es fa por, no por, sinó es dona un poquet de respecte, no? De dir, jo què vaig a fer ahir, jo no vaig a poder fer, mira, si jo a condició física, pues no sé si no tinc força... Sí, arribaré a... Clar, entonces el primer que volem dir a les dones és que això no té res que veure. Moltes dones ens han tocat, és que jo tinc 50 anys, i què? I què? No passa res. També ha estat l'altra part, que han vingut xiquetes de 12 anys, és que sols tinc 12 anys, també, claro, perquè també tenim en escoles, en instituts, també tenim agressions a xiques, ¿vale? Clar. El bullying és que i tot això. El bullying també, el temes de bullying, temes de l'autoinvalidació, no?, que estaves comentant la companya. En fi, és que això obrim un altre meló, però se mos està acabant el temps. Sí. Estem superinjustos. Vos tornarem a convidar un altre dia. Sí, per favor, vingueu un parell de setmanetes abans que comenci el curs perquè tota la gent pugui inscriure. Sí, abans de que això estarem informades i vos avisarem. Al mes de febrer, si voleu. Vale. Torneu i que farem una quedaeta i a més, pues això, explicareu. En els pocs minuts que queden, jo el que voldria també valorar que les persones, les dones, havien de tenir consciència de que tinguem que resguardar-nos de punts sensibles, vitals al nostre cos.
Bé. I amb això ens quedem. Moltes gràcies i fins bones la propera. Festes, bones festes. Bones festes a tots. Bones festes. Es vegem. I gràcies a Gràcies, vosaltres. adéu. Gràcies.